Primera edició del postgrau en atenció inicial a les urgències. L'Institut de Formació Mèdica i Lideratge i l'Institut Català de la Salut han impulsat la primera edició del postgrau d'atenció inicial a les urgències, un programa d'especialització centrat en l'atenció immediata i urgent que es dona als centres d'atenció primària a dispositius específics com els CUAPs o altres serveis d'urgències extrahospitalaris. L'atenció inicial a les urgències és un procés sistemàtic i estructurat que permet estabilitzar el pacient, fer-li una orientació diagnòstica inicial i prevenir el deteriorament de les seves condicions fins que es pugui proporcionar una atenció definitiva. La rapidesa, l'eficiència i la coordinació de l'equip de professionals que fan aquesta primera atenció és fonamental per al pronòstic i l'evolució del pacient. Per això, és de gran importància aconseguir una metodologia en la valoració inicial del pacient i tenir els coneixements que permetin escurçar el temps d'atenció i accelerar la realització de la primera actuació diagnòstica terapèutica. Una de les línies fonamentals de l'Institut Català de la Salut és la formació dels professionals, la formació continuada. I hem de pensar que moltes vegades l'usuari, el primer contacte que té en el sistema de salut o per la seva patologia és una àrea d'urgències d'atenció primària, sigui en el mateix propi centre de salut, en el CAP, o sigui en un CUAP, un centre d'urgències d'atenció primària, o en un PAC, que són aquests punts que tenim moltes vegades oberts quan el CAP tanca, i que només està obert a les nits. Aleshores, és molt important que en la primera trobada d'aquest usuari amb la seva patologia hi hagi un bon diagnòstic diferencial i un bon seguiment i fins i tot la prova que hagis de demanar que sigui la més encertada. Per això hem de fer molta formació, sobretot molta formació continuada en aquest àmbit. Aquesta primera edició del Diploma d'Especialització ha comptat amb 192 metges, tots ells professionals de l'ICS de tot Catalunya, que treballen principalment en l'àmbit de l'atenció primària i els CUAPs, tot i que també s'hi han format metges que exerceixen la professió als hospitals. Els participants han aprofundit en els conceptes i habilitats més elementals per al diagnòstic i el tractament del pacient en situacions d'urgència. Durant 9 mesos han pogut actualitzar-se sobre les grans síndromes i els principals motius de consulta enfront d'un pacient amb uns signes o símptomes determinats. Han tractat, a més, els criteris bàsics de sol·licitud i interpretació de proves complementàries i els criteris d'adequació d'ingrés hospitalari o de seguiment domiciliari dels pacients. El programa s'ha impartit en modalitat semipresencial i ha combinat materials autoformatius online, que s'han enriquit amb elements i recursos interactius i audiovisuals per facilitar l'aprenentatge amb sessions participatives. En aquestes sessions hi ha participat experts i referents en temes d'interès com la seguretat dels pacients, la comunicació i l'empatia, el xoc anafilàctic o el final de vida. Els alumnes han participat també en tallers pràctics que els han permès fer procediments in situ de cirurgia menor, formar-se en suport vital immediat, curar ferides i fer immobilitzacions. Han pogut també fer un bon maneig del pacient agitat i practicar amb la radiologia, l'electrocardiograma, els codis d'emergència i, molt especialment, l'ecografía clínica d'urgències. Pues ecografía clínica tiene que ser rápida, tiene que ser ágil. ¿Por qué? Porque lo que te da es la actitud que tienes que hacer, si derivar, si no, si te lo quedas, si lo puedes dejar en casa. Yo creo que la persona que hace cualquier clase de ecografía clínica sale enganchada, porque es un virus que te cambia la forma de hacer, es un antes y un después. Hasta ahora hacíamos criterios clínicos, pero con la ecografía clínica podemos tener una forma de actuación y mejorar mucho esa praxis que necesitamos que sea de calidad. A més d'aquests tallers, els participants han pogut posar en pràctica els seus coneixements en un entorn de simulació, on treballant en diversos escenaris i grups reduïts de 8 persones han hagut de resoldre diversos casos, fent una valoració del pacient amb politraumatisme i prenent decisions sobre el tractament de les lesions de risc imminent. Els participants han tingut l'oportunitat també de fer diverses rotacions als serveis d'urgències dels 8 hospitals de referència de l'ICS i el Sistema d'Emergències Mèdiques de Catalunya,
des d'on han pogut continuar el seu rodatge amb pacients reals de la mà d'altres professionals. Aquesta formació de postgrau penso que és important perquè pot donar seguretat als professionals a treballar en un entorn més segur, a treballar amb seguretat ells mateixos i a tenir uns coneixements mentre no arriben als serveis d'emergències a les primeres assistències que ells poden realitzar. Quan hi ha una emergència en els seus centres d'assistència primària, per exemple, poden ser cridats per poder atendre a fora al carrer. En aquests casos, ells poden començar una primera assistència mitjançant aquest tipus de metodologia de valoració de l'ICSBCDE. Això també penso que millora la comunicació entre els professionals y también la seguridad de los profesionales mateixos. Bueno, mis expectativas antes de apuntarme al posgrado son que es un mayor rendimiento hacia nuestra evaluación o en la atención primaria que nosotros realizamos, ya que como somos trabajadores del CUAP y CAP y vamos viendo diferentes maneras o diferentes pacientes y vamos entendiendo lo que es la comunicación, el trato al paciente y la eficiencia o el resultado después de la atención. El posgrado ha cubierto las expectativas al 100%. Por la manera en la que se ha impartido, la práctica y la teoría van de la mano y sobre todo los tiempos, que en urgencias es lo que cuenta. Los minutos, el pensamiento rápido, el no fallar, son cosas muy vitales para el paciente. Des de l'ICMIL tenim la voluntat i el compromís de ser útils als professionals, a les institucions sanitàries i a la resta d'agents del sector sanitari. Les valoracions que hem rebut del programa són molt altes, sobretot en termes d'aprenentatge, utilitat pràctica i transferència al dia a dia. I això ha estat possible gràcies a alumnes, tutors, docents i facilitadors. Gràcies per fer-ho possible.